Hola, en aquest vídeo tutorial anem a veure com es pot realitzar un informe amb les dades que treballem amb un full de càlcul. Ja vam veure en un vídeo tutorial anterior que el full de notes permet a la barra superior, en el menú superior, realitzar informes en el cas de formularis, però aquests informes són molt limitats perquè és la pròpia aplicació qui fa els gràfics i els percentatges i les lectures que considera oportunes sense que nosaltres ho puguem modificar. En aquest cas el que volem fer és una mena d'informe en el que nosaltres, a partir d'unes dades que hem treballat en fulls anteriors, derivem o elaborem un petit dossier o informe més adequat al nostre gust. Per tal de fer-ho, veurem què es pot fer afegint dades de forma quantitativa o bé de forma qualitativa. Quan ho fem de forma qualitativa no és massa complicat perquè al cap i a la fi significa que posem o escrivim en una casella allò que vulguem i al seu costat el número que correspon, que això ho traurem d'un full anterior referenciant una casella determinada. Com en aquests fulls hem fet càlculs, hem fet operacions, etc., el valor que obtindrem en aquesta casella del full B4 serà el que es veurà aquí i no hi ha més. El mateix passaria amb la resta de paràmetres. En aquest cas, percentatge 2 ho escrivim a mà i aquí això correspon a la lectura d'una casella d'un full anterior i el mateix passaria pel percentatge 3. Una altra cosa diferent és el que succeeix quan volem fer valoracions qualitatives, la qual cosa significa que aquestes valoracions no són tan numèriques, sinó que normalment són més tipus de frases, expressions, etc. En aquest cas, per exemple, tenim el rendiment general de l'aula és mitjà. Aquest mitjà ve de que en el percentatge 1, 55, si anem al full 4, com hem vist en un vídeo tutorial anterior, el 55, com està entre 40 i 60, li corresponia, entre 40 i 60, entre 50 i 60, li corresponia a la casella F5. La casella F5 és mitjà. Llavors, aquí ja hem vist en un vídeo tutorial anterior com s'agafa el terme mitjà. Ara bé, a l'hora de fer l'informe, nosaltres aquí podem posar la frase que vulguem, tal com es veu aquí, i posem el rendiment general de l'aula és mitjà. Si això ho haguéssim canviat i, per exemple, aquest valor li posem el valor de 22, on es canvia a baix, en l'informe es veurà que diu que el rendiment general de l'aula és baix. Hem aconseguit automatitzar aquesta expressió. Per fer-ho, s'utilitza una funció que es diu concatenate, que el que fa és unir frases i unir dades. Per veure-la de forma més fàcil, ho hem posat aquí en negreta. Llavors, bàsicament la sintaxi és concatenate i entre parèntesis hi va els termes que nosaltres volem concatenar. Cada terme ha d'anar entre doble cometa, així el rendiment general de l'aula és i un espai, tanco cometa, i ara aquí anirà baix, alt, mitjà, llavors punt i coma per a separar entre dos termes diferents. Aquí agafo la dada del full 4 C10. Full 4 C10 és aquesta d'aquí, que el sistema ja li fa correspondre, segons aquest número, un valor de la taula.
Llavors, seria en aquest cas es baix, punt i coma, per separar un altre terme, i com vull que al final m'aparegui un punt de final de frase entre dobles cometes, punt. Podria afegir més coses si jo volgués que la frase fora més llarga o continués. Simplement el que poseu és punt i coma i detrás doble cometa. Per exemple, anem a fer-ho aquí a continuació. Si poso punt i coma, doble cometa, hola, doncs ens sortirà aquí l'expressió doble cometa, ai, perdó, després del punt, hola. Bé, en aquest cas no correspon, i aquí ja ho veurem. I això ho podríem fer per a fer tantes frases o pàrrafs o expressions com vulguem. El mateix passaria en el cas del percentatge 2 i en el cas del percentatge 3, però com és repetitiu i forma part de l'exercici que realitzarem, no es mostra. Fins aquí aquest videotutorial.